Les noves tecnologies estan propiciant l'augment de delictes sexuals en el web. Un dels últims són els deepfakes, vídeos manipulats digitalment, i que a Castelló ja han registrat les primeres denúncies. Més del 90% de les víctimes del ciberassetjament sexual són dones. Ho sembla, però no és l'actriu Cameron Díaz, encara que la seva cara és autèntica, un programa informàtic l'ha incrustada en una escena eròtica. Són deepfakes, vídeos manipulats que ja s'han convertit en una nova forma d'assetjament digital. A Castelló ja ha hagut les primeres denúncies per aparèixer involuntàriament en vídeos pornogràfics. Es una nueva oportunidad para el delincuente para ejercer una serie de vejaciones. És de nou un mal ús de les noves tecnologies que ha propiciat l'augment de delictes sexuals digitals. El que més creix l'stalking, un assetjament obsessiu que ara s'ha traslladat a internet. Lo hace a través de los medios de redes sociales, básicamente, WhatsApp. El sexting, compartir sense permís fotos o vídeos de caràcter sexual, és ja el delicte tecnològic més denunciat pels menors de Castelló. No nos damos cuenta, pero sí lo estamos poniendo todo. Que igual lo pasa y piensa que es en confianza. Yo me he puesto límites a la hora de subir alguna historia. En més del 90% dels casos, les víctimes d'aquestes agressions virtuals són dones. Y tienes muchos comentarios que dices, pero esto ahora, ¿cómo puede estar pasando? Per això, col·lectius de dones i institucions demanen que s'incloguen en el Codi Penal, on encara no estan tipificats, i plantegen incloure un agreujant per violència de gènere.